Bona nit, és dijous i com sempre aquí a Canal Nord comencem l'hora de l'alcalde quan falten uns minuts, quan passen uns minuts d'un quart de deu de la nit. El telèfon per trucar en directe, per preguntar allò que els fa falta, és el 902-51-03-01 i des d'ara fins al final del programa podran preguntar allò que és referent del municipi de Llançà, perquè avui tenim el seu alcalde, Pere Vila. Hola, bona nit. Molt bona nit. En cito tanda i parlarem del port. El Club Nàutic de Llançà està en plenes obres. De fet, hi ha molts molls que estan completament aixecats i estan de reforma. Què hi ha fet i què faltarà per fer? Bé, de fet, és una obra que els propis socis del Club Nàutic han d'assumir a partir de la concessió que tenen. I també és interessant dir que la voluntat ha sigut esperar en un moment que fos propici per fer-ho, en el sentit de que ningú pogués malgastar les energies de poder anar a passejar tinguent la imprudència de portar-lo amb un moll que no estava en condicions. Per això s'ha esperat a acabar l'estiu, fins i tot s'ha allargat més del que és pròpiament l'estiu, i ara mateix s'estan fent totes les obres de reposició que cal, no? Esperant que en els propers mesos sigui una realitat, perquè la veritat, tota la part del moll s'estava enfonsant i era un perill per les embarcacions, pels usuaris i per tots en general. Però què li passava al moll? Com és que s'han hagut de fer aquestes reformes força totals? Bé, aquestes obres no són eternes i d'això n'hem de ser conscients, i l'agressivitat del mar, que en la nostra zona és molt pronunciat per molts i diferents factors, ha fet que malauradament vagi perdent consistència, i a partir d'aquí s'ha anat buidant tota la part que subjectava el propi moll, no? I és per això que s'ha de reposar tot. I com és aquest procés de reposar? És tornar a posar vigues, tornar a posar l'estructura tota sencera? Sí, amb un material molt més fort i assentar-ho bé per intentar que duri tots els anys que sigui possible, no? Malauradament, insisteixo, estem en una zona de mar agressiva i tampoc ningú et certifica que pugui durar tots els anys com voldria, però en tot cas aquestes obres de reposició serviran per tenir el Club Nàutic en condicions molts i molts anys. Se sap per quan en tenen d'obres, em refereixo? La seva voluntat és acabar el més ràpid possible, però hem d'entendre que per la complexitat que hi ha de feina, crec que encara per un parell o tres de mesos. Parlem d'una altra part també del port, però més aviat del dic exterior. S'havia previst que comencessin a construir-lo aquesta tardor, per evitar una mica el mal que fan les llevantades, sobretot en dies de mala mar, en la primera línia de costa. Aquest dic exterior no s'ha començat i ara diuen que és per al mes més o menys d'hivern, dels mesos d'hivern del 2011. És cert això? La veritat és, espero. Han estat ja tantes les voluntats des de l'Ajuntament i la gent de la Confraria de Pescadors de Llançà que es comenci ja aquesta obra, que la veritat estem una mica resignats, no? Esperar que aquesta voluntat es traslladi definitivament a l'empresa que ho ha de fer i als que l'han d'assumir, i que el més aviat possible els facin. Hem de dir, com a Ajuntament, a dia d'avui no tenim una contesta oficial de la data de començament. Crec que ja el tema és prou greu, però sí que és cert que extraoficialment sabem que abans de l'estiu podrà ser una realitat. Jo tinc els meus dubtes perquè és una obra complexa i és una obra que treballar amb la mar com ara està o estarà en previsió els mesos de gener, febrer i març també ho dificultarà. Hem d'esperar. Malauradament és la tercera vegada que parlem d'aquest tema i no evolucionem. Per què s'està retardant aquesta obra? Es va retardar molt de temps, primer perquè faltava un informe de Medi Ambient de l'Estat i posteriorment del Departament de Medi Ambient de la Generalitat. Després, evidentment, aquesta crisi econòmica ha afectat a tants de departaments que s'havia de trobar el finançament. I ara, per les notícies que teníem, no era el moment propici de fer-ho, i si mirem una mica enrere aquestes darreres setmanes és evident que no es pot fer perquè la mar constantment està alterada. Esperem que sigui a principis d'any. En tot cas, faré la carta als Reis i ho demanaré. Molt bé, i tant, esperem que ho compleixin. Perquè després vindrà la llotja del peix, perquè encara suposo que està previst de primer fer el dic exterior i llavors arreglar aquesta llotja del peix. És així?
principalment perquè no es torni a fer malbé la llotja. És a dir, és absurd que ens plantegéssim arreglar la llotja quan no teníem el problema resolt de la força de les onades. Ara ja a aquestes alçades ja esperarem que s'acabi primer el dic i posteriorment s'anirà solucionant el problema de la llotja. Aquest dic, doncs, com deia, era per evitar una mica el mal que fan les llevantades. Precisament fa qüestió de dies, poques setmanes, en va fer una que va fer malbé molta part de costa d'aquí, de la Costa Brava. Va ser el cas de Llançà? Va fer mal a Llançà? Bé, en valoració de mal-mal, la veritat és que va ser un mal matitzat. Centralitzat sobretot a la zona del Sant Carles, que ja històricament hi és un lloc doncs, que la mar és molt agressiva i que malauradament sempre doncs, tots els veïns pateixen molt, però amb una comparativa amb el que va ser la llevantada de Sant Esteve, que va ser del 2008 de poques hores i molt intensa, aquesta va ser molt llarga perquè pràcticament va durar 3 dies, no? I home, veient que 3 dies llevant i llevant fort, doncs tal com va quedar, que darrerament doncs, hem anat reposant una mica tot, hi havia molta brutícia, pedres, etc. Aquesta feina, doncs bé, evidentment no siguent agraïda, doncs dins de tot encara va sortir prou bé en el sentit doncs, de que una vegada netejat tot torna al seu estat original, menys aquesta zona concreta, no? La llevantada de fa 2 anys va ser més intensa i més forta. Per aquesta zona concreta s'han avaluat una mica els costos, el que costarà doncs, d'arreglar? Sí, nosaltres ho hem fet, evidentment, cada vegada que passa. El que passa que ja hi ha moltes despeses que les assumim l'Ajuntament perquè doncs, ens pertoca i tot el que fa referència a les competències de neteja ho tenim nosaltres, però sí que és evident que tot el còmput total de la zona de l'Embarcadeu ho trametrem els propers dies a Ports de la Generalitat perquè ells mateixos avaluïn amb els seus pèrits el que pot arribar costant i si s'aproxima a les nostres prediccions econòmiques. Ara anem del port una mica cap a la vila, perquè si bé, sobretot en el trànsit de gent, de la gent de l'estiu que va de la vila al port o del port a la vila per anar a la platja o per anar al centre comercial, per exemple, de la vila, normalment passaven per un costat de l'avinguda Europa a peu perquè la vorera era més ampla, més confortable i en canvi a la banda que diríem de la banda dreta era una mica més estreta. Ara sí estan fent obres, com quedarà aquest tram? Espero que quedi bé. A més, confessaré una cosa, de totes les obres que s'han fet a Llançà, sense entrar a valorar quina era més prioritària, quina és més important, quina ha quedat més bé, quina ha quedat més malament, a mi personalment és la que més il·lusió em fa. I és una obra simple. I és la que més il·lusió em fa perquè la zona que connecta el port i la vila es mereix un tractament de rambla, és per on passa la gran majoria de gent, és la connexió que tenim amb altres poblacions, per tant la gent visualitza el que estem fent i com estem, I aquesta obra, que és molt senzilla, donarà un altre caire i una altra dinàmica i entorn a tota la zona. No? Principalment doncs, perquè es veurà una zona d'hortes que està força desconeguda, perquè fins ara estava tapada, i això és molt d'agrair, que a pocs metres de mar encara llençà conservem llocs amb hortes, i hortes treballades, que això encara és més important. Serem capaços doncs, de prolongar aquest passeig no solament per un costat sinó per els dos, canviant tot tipus de mobiliari, però insisteixo, em feia il·lusió perquè tenia la sensació que no acabàvem d'unir molt el port i la vila, no? I era la zona que ens quedava. Per què es va fer aquesta obra? O per què s'ha fet? O s'està fent? Hi havia un projecte que en dèiem les UAS 7, les UAS 8 i les UAS 9, que anava molt llarg. Fixa't els anys que fa que jo estic a l'Ajuntament i ja se'n començava a parlar i van passant els anys i és molt difícil i menys en els temps que corren que la gent tampoc es vol embarcar doncs, a fer inversions personals per tirar endavant zones i urbanitzar-les. Estava previst, però esclar, esperant tant i tant i tant mai haguéssim pogut fer-ho i és per això que nosaltres ara ho fem mitjançant conveni amb els propietaris perquè hem hagut d'entrar en els seus terrenys. Això també ha portat el seu temps, negociant tants de propietaris també porta el seu temps, però jo estic segur que quedarà una obra agraïda amb l'entorn, que la gent la disfrutarà i que per mi, insisteixo personalment, m'omple d'orgull.
Perquè, clar, aquesta vorera era força estreta, ara parla dels propietaris. S'adentrarà cap a la carretera, com qui diu, o cap als horts? Cap als horts un metre. Amb ells hem conveniat doncs, que amb un metre més, a part de la vorera que tenim, fèiem prou per poder tirar endavant el projecte i aprofito també per agrair la complicitat que han tingut els propietaris en voler-ho fer. Parlava d'aquests horts, que és maco de veure que el municipi de Llançà, un municipi costaner, encara conserva aquests horts que van cap al port o cap a la platja. Com es decoraran o com hi haurà aquesta separació entre la gent que vagi passejant i els horts? Seguirem un mateix estil que vàrem imposar doncs, en els principis de l'Avinguda Europa, que és amb un tractament de tanca metàl·lica, tanca oberta, que permet doncs, que tu visualment puguis veure el que hi ha darrere. El que farem també és intentar dibuixar un espai a compaginar entre els peatons i les bicicletes, i potser ens hi referirem més endavant, i evidentment posarem un mobiliari doncs, que s'ajusti al que la gent espera, no? En el sentit doncs, de bancs, papereres i altres coses doncs, que s'hi posen en aquests tractaments viaris que es fan. Parlar de bicicletes, parlem-ne ara. Què passarà amb les bicicletes? Hi ha un tema pendent des de fa temps, potser llançar, que és el carril bici. Què passarà amb aquestes bicicletes? Bé, aquesta serà la primera fase. En aquesta vorera hi va un carril bici. Posteriorment haurem d'anar ajuntant totes les diferents fases perquè pugui ser una realitat, però amb aquest tram de vorera ja es complirà una zona important de connexió entre el port i la vila amb carril bici. Comptant que només serà en un sentit perquè l'altra banda de vorera, que aquesta sí que està urbanitzada, per ara en el límit de la carretera posarem el que seria l'accés cap al port i en aquesta vorera nova posaríem l'accés cap a la vila. Molt bé, així és com els cotxes d'una banda i de l'altra. Cadascú al seu lloc. Es té previst en un futur doncs, continuar-lo, sí que és veritat que aquest és el primer tros que es farà. Hi ha intenció, doncs, en un futur potser no gaire llunyà, de continuar aquest carril bici? Sí, ens vam comprometre doncs, a enllaçar el port i la vila en carril bici, insisteixo, és una primera fase. Ho farem perquè cada vegada s'està demanant més i és una prioritat del nostre govern fer-ho. A part d'això, doncs bé, parlava de mobiliari urbà. És una zona, aquesta banda, doncs força fosca. Es tenen previst de posar-hi faroles, bàsicament doncs, perquè aquest passeig pugui ser tant de dia com de nit. Sí, posarem fanals nous, el mateix model que tenim actualment doncs, a la rotonda d'entrada del port i a l'Avinguda Europa en el tram inicial que ja vàrem urbanitzar i tindrem una zona que de tram urbà que va cap a la carretera Port de la Selva sí que és veritat doncs, que estava molt fosc amb el perill que això comporta tant per als vianants com sobretot per als vehicles i crec que amb aquests fanals nous donarem resposta a aquesta necessitat. L'any passat, hivern, primavera, doncs es van fer diferents obres al voltant de la capella del port. Se n'hi tenen previstes de més? Ara mateix no. I els projectes que teníem, que era urbanitzar tots els carrers d'entrada del port, la plaça de la capella del port i la pineda del port, ja estan executats tots i acabats, per tant ara mateix no. Això no deixa doncs, que les idees mai acaben d'aturar-se i pot haver alguna actuació concreta, però en principi no està previst. Canviem una mica de tema, si li sembla. La pacificació del trànsit a la vila, ja hem anat del port doncs, a mig camí cap a la vila, es va començar aquest any, doncs tallar-ho primer els dissabtes a la tarda, llavors a l'estiu amb més dies a la setmana, de fet cada dia. Era una mica per fer que el comerç de la vila doncs, també tingués força, no? Per impulsar-lo una mica. Ha funcionat aquesta iniciativa? Creiem que sí, creiem que sí. És evident que la veu la tindran els propis comerciants quan es faci la reunió per tractar, però humilment creiem que va ser un encert. Ja m'hi vaig referir en el seu moment. Les poblacions avui en dia doncs, que requereixen tractament turístic i sobretot peatonal per poder visitar segons quins entorns, ho està demanant doncs, que les zones més concorregudes i on hi ha més botigues ha de ser peatonal perquè la gent hi pugui compaginar el que és el passejar amb el distreure't amb un aparador perquè el fill al cap és del que es tracta i si pot ser comprar encara millor. Però és evident que aquesta resposta finalment la tindran els propis comerciants, que són els que hauran valorat d'un any a l'altre si ha estat bo. Però jo em fa l'efecte que era una aposta
que difícilment tindrà retorn. És evident, doncs, que els comerciants de Llançà, el seu municipi costaner, doncs, potser tenen més volum de vendes a l'estiu que no pas a l'hivern. Ara estem a la tardor, han fet segurament molts el seu balanç. En general, quina és la veu, doncs, que expliquen els comerciants? Ha anat bé aquesta temporada turística d'estiu? Home, aviam, ha estat millor potser del que ens pensàvem, perquè les expectatives eren prou complicades, però una vegada tens a la gent aquí Llançà i veus, doncs, que les ocupacions estan al llindar d'altres anys que van ser molt bons, el que sí que s'ha notat és que no s'ha gastat tant. Però això no és un problema de Llançà, ha estat un problema general, no? Ja és molt que la gent faci vacances, imagina't, el dia que ja es plantegin les famílies no fer-ne, estem tots perduts, no? Però una vegada han arribat sí que és cert que hem detectat això. Ara, posats a triar, escolta, que vinguin molts i que continuen fent el que fan, no? A Llançà tenim la gran sort que amb la segona residència tenim un públic fidel que hem d'anar intentant mimar entre tots i que no deixin de venir a Llançà, no? Per tots els seus actius que té, diguem-ne visuals i turístics, etc., però sobretot perquè se sentin com a casa, i aquesta és la missió única que tenim. Després continuarem, si de cas, parlant de la temporada turística, però ara hem de fer una petita pausa per la publicitat. Als de casa, els recordo el número de telèfon per trucar en directe, al 272-51-03-01, per preguntar allò que els és més d'interès del municipi de Llançà. D'aquí un moment. Fins ara. Si vols votar per correu, pots demanar-ho gratuïtament des de qualsevol oficina de correus abans del 18 de novembre. Només cal presentar el DNI. Ara tens una gran oportunitat d'invertir a partir de 1.000 euros al 4,75% d'AE. Bons de la Generalitat de Catalunya. Inverteix en seny. Inverteix en el que som. Subscriu-nos ara en qualsevol de les entitats col·laboradores. Nou supermercat Balbi a Besalú. Ens trobareu a la carretera d'Olot davant la Batzinera. Obert els diumenges i festius al matí. A Balbi trobareu una gran varietat de productes Spar, una marca internacional de prestigi present a 34 països de tot el món. Spar són productes de qualitat al millor preu. Balbi és part de Girona. Continuem en directe a l'hora de l'alcalde. Falten uns minuts per 3:15 de la nit. El telèfon per trucar és el 972-51-03-01 per preguntar allò que va de llançar. Ho estem fent amb el seu alcalde, Pere Vila, que en aquesta primera part havíem deixat un tema pendent, que és el tema de la campanya Llança't, precisament per la promoció turística des de l'Ajuntament cap al municipi, cap als estiuejants i cap als turistes en general. Parlàvem, doncs, bueno, que els comerciants ja havien fet el seu balanç. Suposo que des de l'Ajuntament també es fa un balanç d'aquest Llança't, d'aquesta campanya. Com ha anat en termes generals? Ha anat molt millor que l'any passat i encara molt millor que fa 2 anys i 3 anys. De fet, des de l'àrea de turisme fa molt de temps que ens plantegem que molt més enllà del sol i platja
hem de vendre la comarca, perquè hem de tenir en la gent doncs, entretinguda molts de dies, i també hem de ser prou capaços de fer activitats doncs, que la gent s'hi senti còmoda i representada i que tinguis atenció per ells. Per això hem mirat de fer activitats amb grups reduïts, repetitives, perquè hi pugui venir molta gent, però que la gent, a part de sentir-s'hi còmoda, se senti partícip, no?, de la pròpia activitat. I hem tocat moltes temàtiques, evidentment amb una prioritat, que és ensenyar el nostre municipi i sobretot disfrutar del mar. Aquestes són un conjunt d'activitats que ens han funcionat molt bé, però per altra banda havíem d'anar involucrant la gent doncs, en temes de vi, en temes de gastronomia, en temes d'oli, en tot tipus d'activitats que es fan dintre del món de la pesca, com és conèixer els peixos que s'agafen, conèixer les arts de pesca, conèixer el material que s'utilitza, i tot això la veritat que ens ha funcionat molt bé i estem molt contents perquè la gent s'ho passa molt bé i sempre et demanen si això tindrà una continuïtat. Evidentment que la tindrà perquè és un èxit. I d'aquestes activitats, perquè clar, hi ha molta varietat, quines són les que potser tenen més acceptació o que la gent repeteix més o que li agrada més en general? Els passejos en barca. Els passejos en barca i la descoberta doncs, del nostre entorn i el Cap de Creus competitivament no té rival. I és el que a la gent li agrada més. També és veritat que hi ha hagut un increment important amb la descoberta del propi entorn nostre i del territori i de les zones doncs, que tenen un atractiu visual i sobretot un atractiu de la història, no?, de Llançà. Això també ha tingut un increment, però combatre contra el Cap de Creus i l'entorn de Llançà és impossible. Suposo que aquesta gent, quan arriben a Llançà, van directament a l'oficina de turisme. Hi ha tres diferents, dos a la vila i una al port. Són importants aquestes oficines, aquests punts doncs, d'informació que el visitant arriba i pregunta, són importants per Llançà? Són bàsiques. Des del primer moment vam tenir clar que les oficines han d'estar en els pols d'atracció, que és la plaça Major i el pàrquing del port. Però és evident també que la gran majoria de gent ens arriba en vehicle. I la concepció de tenir una oficina de turisme a l'entrada del municipi era bàsic i capdalt, i això s'ha aconseguit, a més amb un gran aparcament, que això facilita molt doncs, que la gent pugui deixar el vehicle i venir-se a informar. I amb les estadístiques hem vist que l'augment que hi ha hagut d'utilització del servei de l'oficina, que ara fa doncs, 3 anys que està oberta, ha passat amb escreix el còmput total de 10 anys junts, no?, amb un sol any. I això demostra doncs, que la ubicació és òptima i que la gent l'aprofita molt bé. Perquè aquella, les estadístiques que deia, doncs també es veu una mica el tipus de visitant, el tipus de públic també amb els que participen a les activitats d'aquesta campanya que dèiem Llança. Quin és el tipus de públic que ve a Llançà, el majoritari? Gent amb segona residència, a l'estiu evidentment molta gent doncs, que lloga per setmanes o per quinzenes, i hi ha una fluctuació constant de públic, amb una mitja d'uns 35.000, 40.000 habitants, però evidentment cada setmana canvien molts, no? Però sí que és cert que tenim una mena de públic molt fidel que ara, insisteixo, està intentant descobrir Llançà més enllà del que la majoria de turistes feien, que era doncs, anar a l'entorn del port i potser una mica a la vila, coneixent una mica la muntanya que tenim, que també doncs, tenim ermites precioses i dòlmens, i tot el que fa referència a la descoberta d'aquest territori, insisteixo, és que ha estat un èxit tan important que a vegades penso com no ens en vam donar compte fa 30 anys enrere, no?, del potencial que té tot això. Canviem completament de tema i anem a més temes per la gent de Llançà, com per exemple doncs, que fa poc Llançà va crear el Banc de Llibres, un conveni entre l'AMPA, l'Institut i l'Ajuntament. Com funciona aquesta relació entre aquestes tres entitats i els llibres per als nois i noies doncs, que van a l'institut i que els fan servir habitualment, evidentment? Però això s'ha d'explicar una mica des dels inicis de tota l'aventura, perquè això ha estat una mica una aventura. L'any 2007, Convergència i Unió es va comprometre a subvencionar amb un 40% de l'import final que li valien els pares als llibres, comptant doncs, que l'AMPA històricament sempre ha fet una bonificació del 20% total. Les famílies es trobaven amb un 60% de cost dels llibres. Llibres de text. Llibres de text i material, fins i tot la mainada que va a la llar d'infants. A partir de l'any 2008, quan signem el pacte amb Esquerra,
ens plantegem arribar fins a la gratuïtat total. Això vol dir doncs, que l'Ajuntament, comptant que l'AMPA assumia el 20%, havíem d'arribar al 80%. Sí que és cert que algun dia l'AMPA doncs, dirà prou i està en el seu dret, per tant l'Ajuntament haurem de fer l'esforç d'arribar al 100% perquè era una qüestió sine qua non del pacte. Ara mateix estem en el 100%. L'Ajuntament ja està en el 80% per segon any consecutiu i l'AMPA, i li hem d'agrair, fa l'esforç d'aquest 20%. Per tant, els pares i mares, evidentment ho han de pagar inicialment, però en les properes setmanes o potser fins i tot d'aquí un mes se'ls acaba doncs, pagant a final d'any l'import íntegre del que han costat els llibres. Això ho hem d'explicar també amb la cruesa dels números. Estem parlant de prop de 90.000 euros anuals doncs, que l'Ajuntament de Llançà inverteix en tot això. I amb aquesta cruesa i amb les èpoques que passem ens plantejàvem fer-ho d'una altra manera. Mantenir la gratuïtat, però intentar que els llibres durin més. Maneres, fer un banc de llibres, que és tan senzill com que els alumnes han de saber que han de conservar bé el material, tornar-lo a final de curs, i la pròpia AMPA i els tècnics del propi institut valorar si aquells llibres poden fer-se servir l'any posterior. Evidentment, en qualsevol temàtica que canviï, vull dir que hi hagi nous llibres, l'Ajuntament ho assumirà. Però, com que els diners de l'Ajuntament són de tots, hem de ser conscients que si hi ha un bon ús d'aquests llibres, podem arribar a doncs, que en el poble de Llançà no li valgui 90.000 euros. Ara, per l'any que ve, intentarem pactar amb l'AMPA de l'escola poder fer el mateix. És evident que hi ha molts de més nens, amb unes edats també molt petits, doncs, que a vegades doncs, que el material potser no en tenen tanta cura, però a la llarga o a la curta hem d'intentar que no costi tots aquests diners. El compromís hi serà sempre de que sigui el 100%, però també s'han d'assumir riscos quan algú fa en certa manera o se li fa un regal d'aquests que vol dir conservar. No sé si demanem molt o poc, però sí que els alumnes i les alumnes el que han de fer és conservar el material perquè pugui ser reutilitzat i aquesta és la voluntat. I ho he volgut explicar tot perquè com tota la vida hi ha mals entesos, no? I el procés ha estat una mica aquest. Però hem complert l'objectiu, que és que des de fa 2 anys en els pares, i també gràcies a l'AMPA, no els hi costa absolutament res els llibres i el material escolar a llançar. És que els pares, doncs, per als llibres del setembre, els hi pot costar entre 300 i 500 euros, depèn del curs, déu-n'hi-do. I hi ha famílies que amb 3 mainades fem números, eh? Són mm-hmm. molts diners, la veritat. I tant. A part d'això, doncs, també parlava de l'escola. Hi havia un tema pendent a l'escola. No sé si s'ha solucionat o no, que és l'escala. Finalment es va fer l'escala? Sí, l'escala es va acabar, com en tot en aquest país, 2 dies abans de començar, i això és veritat, però vam poder-la acabar. Ja m'hi he referit algunes vegades. Aquesta escala no s'havia fet abans, doncs, primer perquè el Departament d'Educació creia que no s'havia de fer, i una vegada pactats amb ells la voluntat de fer-lo, havíem de trobar el finançament, però ara... Per sort ja està feta. Molts municipis ja estan aprovant les ordenances fiscals per al 2011 i també és el cas doncs, de Llançà que ja ho té aprovat. Com variaran aquests impostos i taxes per als vilatans de Llançà? Bé, nosaltres des de fa 3 anys la voluntat ha estat congelació d'impostos i taxes a excepció. I això també ho deia molt clar en el pacte de govern, perquè a vegades doncs, la gent també es confon, no? I sempre m'ha explicat, a excepció de la revisió que hi ha aplicada dintre de l'IBI. Aquesta revisió, que encara li queden uns 4 o 5 anys d'actualització, doncs va seguint el seu camí i és evident que cada any hi haurà una mitja d'un 10% d'increment de l'IBI. Dit això, tot el que fa referència a les altres taxes i tots els altres impostos els hem congelat. Algun potser l'hem acabat de rodonir, però rodoniments són coses pràcticament insignificants, però és que ja és el tercer any consecutiu que no hi ha puges, a excepció, insisteixo, d'aquest impost. Per tant, no ho notaran gaire la gent a casa? Sí, sí que ho notaran, perquè l'IBI, per exemple, és un impost molt alt, però nosaltres l'hem explicat, és a dir, la transformació que hi ha hagut a Llançà i la quantitat d'inversions que hi ha hagut i el creixement que estem encara assumint i l'increment de plantilla que hi ha hagut, etc., doncs s'havia d'assumir amb l'ajuda de la gent i nosaltres ho vàrem explicar molt bé i a més vàrem fer una revisió catastral a les portes d'unes eleccions municipals amb tot el risc que això comporta i la gent ho va entendre.
Perquè és evident doncs, que Llançà, en un període curt de temps, ha tingut unes transformacions importants, sobretot urbanes, i aquí ningú regala res, i ho hem pogut pagar amb fons propis. Per tant, sí que ho notaran, evidentment, amb l'IBI, amb totes les altres no. Tornem a canviar de tema. Fa uns mesos, concretament la primera setmana de setembre, l'alcalde del Port de la Selva, Genís Pinar, doncs va iniciar una iniciativa que era en referència doncs, a la retallada de l'Estatut i moralment es va excloure de la Constitució. Diferents municipis s'hi van avenir amb aquesta iniciativa i precisament Llançà n'és un d'ells. Què vol dir això? Quina és la seva reivindicació d'aquests municipis com Llançà, que ja n'hi ha més d'un centenar que s'hi han avingut? Bé, és una decisió que varen prendre després de meditar-la molt, però, home, aquesta pregunta formulada avui després de l'episodi del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya d'ahir té molt de sentit, la veritat. Ens ha costat molt arribar on estem. Ens ha costat molt que el català no fos perseguit, que la gent ens expresséssim en total llibertat, que tota la documentació que tant tu envies a l'Ajuntament com ell et retorna pugui ser en la llengua oficial de Catalunya. És veritat que ara podríem entrar en debats doncs, que generaria punts de vista diferents i fins i tot faria sacsejar a certs sectors. Jo no hi vull entrar-hi. Nosaltres ho vam fer molt convençuts perquè creiem doncs, que l'atac sistemàtic contra Catalunya ve per molts de fronts. I si nosaltres cada vegada anem posant les galtes ens estem equivocant. Hem de començar a dir prou. Però hem de dir prou amb les armes que tenim, que és el diàleg, que és el sentit comú, que és l'intentar dir, Pep, aguantem, però potser algun dia no aguantarem més, i aquestes són les armes democràtiques, no volem fer escarafalls de gaire res més, i aquesta és una voluntat que crec que la majoria del poble de Catalunya va expressar el dia massiu de la manifestació, i amb això estem, és a dir, només demanem que ens respectin, i aquesta, insisteixo, ha estat una decisió presa perquè vegin realment doncs, que ens afecten les coses que o quan ataquen a Catalunya. Personalment a mi m'afecten, però és que afecten a molta gent i ho han de començar a entendre des d'aquest punt de vista. Van quedar tots aquests municipis, o la gran majoria d'ells, al Port de la Selva, a Sant Pere de Rodes. Allà es va fer un manifest. Per començar una mica aquesta reivindicació, una passa endavant. Quina és aquesta passa? Què tenen intenció de fer? Tots aquests tipus de mobilitzacions, la veritat que necessiten molta ajuda, tractament mediàtic, ajuntaments darrere, gent implicada. Cada vegada ens costa menys sortir doncs, a dir el que volem expressar, però encara costa. No? Tot això és una feina de picapedrer, no ens enganyem. És anar picant. I fins i tot crec que passaran generacions fins que no hi hagi un profit. I és per això que en aquest sentit, com que és una opinió personal, però que realment la veig, que passaran generacions fins que no se'n tregui un profit, doncs, com passi tot aquest temps, algú se'n recordarà dels que van començar, no? I aquesta crec que ha de ser una mica la visió fundacional de tota aquesta història. Que algú en un moment determinat digués prou. I això és el que en gran majoria ha passat a Catalunya els darrers mesos. Moltes gràcies, Pere Vila, alcalde de Llançà, per ser aquí i explicar-nos, fer-nos una mica de repàs de les obres del municipi primer, després doncs, altres aspectes més generals. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i bona nit. Que passi molt bona nit. I els de casa també, els diem bona nit i ens veiem dijous que ve, en aquest cas, per parlar de Figueres amb el seu alcalde, Santi Vila. Moltes gràcies per la seva atenció i que passin molt bona nit. Fins dijous. Thank you.